el nostre compromís era des del principi com a govern mantindre congelats els impostos per a que els veïns no paguen més i l'Ajuntament mantinga la recaudació, no la puja, però tinga la recaudació necessària per a poder fer front a les despeses. Hem baixat 2 punts el tipus de gravamen per a l'IPI urbà. Hem mantingut una sèrie de reunions en la gerència de cadastre i hem aconseguit que se'ns apliqui un coeficient de reducció sobre el valor cadastral d'un 0,91 que un poquet el que fa és reduir la base liquidable i al final, per tant, també que el padró baixi un poquet. Bueno, jo insistir en que lo important és la baixada del valor cadastral, això vull que ho tinc clar, que se multiplica per 0,91, o sigui, ha baixat un 9% dels valors cadastrals de la Pobla de Vallbona perquè ho van sol·licitar i el cadastre així ho ha estimat per anar ajustant-los. Nosaltres entenem que encara queda molt d'ajust, entenem que els recursos econòmics que estan en les butxaques dels nostres veïns és important que siguin els majors possibles per a ells i els justos per a l'Ajuntament.